vídeos de disfresses que aquests streamers s'han currat i han fet que pues, el make-up. Make-up, maquillar-se de tota la vida. Però clar, és un maquillatge super extrem, no ni punt de comparació en lo meu, saps? Això sí que està ben pintat, està ben fet la foto. Està molt bé l'ull. I el que tenim així és a Maya Pixelskaya, que és una xicona que és presentadora en La Sexta, també està en el podcast de Yo Interneto. Algun lloc més? Trobo que també quan que ve està... al set? Pues molaria, lo que pasa que no sé si és trobo que és madrilenya, sinó que València no sap. Tindria que vindre el Jetcast. I clar, així la tenim en esta disfressa que és brutal, xaval. Tu, les hores per verte maquillar. Lo que jo tarda per pintar-me esta merda, que ha estat mitja hora. Crec que ha estat hora i mitja. Que va, Ramon, no sigues tan exagerat. Jo trobo que està només mitja hora. Un ratet. Ja posarem imatges del make-up de José Andrés modo currant seu. És que no és només la cara, és que és tot el cos. Tot el cos. Va molt bé. Després, ahir ella, la sang i la goteta. Perfecte. I sobretot, les lentilles. En un disfraç tipus de Halloween, el que fan molt són les... A millor necessitaríem posar-se nosaltres... lentilles. Que quedarien molt bé unes blanques, ara mateix. Ui, diuen que les blanques no es veu molt bé el que passa, entonces solen posar-se només un ull. El que no sàpigues què passa. Home, si és per fer el programa... Jo llegiria tot. Seria com tindre un seguet. Tu series el meu gos guia. El meu gos guia. El seguet i el gosset, El seguet. Anem a continuar. Tindries que confiar en mi. Hòstia. Mala zona. Lluna Clark. També tenim a Lluna Clark que... Molt xulo. Es va disafrar. Tu has que crec que s'haurà pogut fer moltes més fotos. Vull dir que haurà estat... El problema ahir és que es va pintar les mans. I ella tenia que fer les fotos. No tenia ningú per ajudar-la. Vale. Entonces, clar, si haguera tingut algú per ajudar-la, ella s'haurà fet unes senyores fotos. Clar. No haurà tingut que fer falta passar-la per la IA i tot això. Però és això. És que no... A mi el que em va molar va ser el que va fer en les mans. Perquè vaig veure que va començar a ratllar-se xina de negre i jo vaig dir si es té que pintar totes les mans, tot això, i en seguida la tia fa se ho empastra xina pa baix i es va fer un efecte... Sí, més o menys. I es va fer un efecte superxulo en lo que són les mans. Però el que passa és que, clar, a veure, això està molt currat, però el de l'any passat encara em pareix més xulo, em pareix molt més exagerat el que va fer, que això ho va fer en directe. És que ahir hi ha una mescla entre còmic, no? Sí. Còmic... Zombie, Frankenstein... una cosa molt rara que està xulo. I això després per llevar-se que és una dutxa de DAF. Ho va dir. Això després estic en la banyera un bon rato. Sí, perquè es va pintar tota de roig en el que és dimoni i després ella va fer una foto com si digués no es veia res, però va dir ja estic en la banyera llevant-me lo roig. Vale. I això seria igual. Això seria lo mateix. Però és que això, mira que a mi m'agraden els dimonis, però això no té ni punt de comparació. És brutal. Este és brutal. I després en té un altre que trobo que va ser diversos dies que es va començar a pintar, que és el de... Tu creus que això és pintat? El de Carabassa. És que jo crec que sí, Perquè jo això... No sé. I en la ciutat de Halloween. És que no sé, està molt ben fet, A no ser que hagi sigut un efecte i se la vaig a posar, però dona la sensació de que siga pintat. Ja m'ho respondrà ella. És que igual no, però no ho sé. És que a mi em dona la sensació de que sí que està pintat, perquè clar, tu veus cada cosa per ahir, dius, això és possible. Això és una cosa possible. I per finalitzar tenim un dimoni espectacular. No, mentira, espera, perdona, encara tenim a Gonzabela. No mires el... Com? L'esquema.
No, té raó. Me s'ha oblidat Gonzabela, que sempre sol disfressar-se quasi sempre de lo mateix, que va dir, em va fer molta gràcia perquè va dir, per què m'agrada més quan em faig este maquillatge que quan vaig de normal? Ja. I ho va dir en Li directe. ressalten més els ulls. I ho va dir en Possiblement directe. li ressalten més els ulls. I ho va dir en directe. Que esa és Bueno, l'altra. però ho diu de broma. Ja. No, sí, ja ho sé. Però em va fer gràcia perquè estava preparant com si digueres una espècie de gelat en Halloween en una altra xicona i l'altra xicona al final ho va fer tot i ella va començar a beure vi. I ja està. I va dir, al final no, jo no fer res. I ara sí que sí, l'espectacular A veure el gran dimoni. El gran dimoni. Tutum. Ahí Com està. mira, el pillín, Este dimoni em sona un poc. Està juguetón, Està travieso. Està ahí. Quin rabo més negre i més gran Sí, tenia. ja de pequeño ja apuntaves maneres, Ja, el de dimoni sempre m'ha agradat. Que clar, el de dimoni és... Este soc jo en 5 anys. I ara sí serà la foto de José l'any passat És que no sé si la tinc. Sí, jo en tinc. Sí que les tens, pues passa-me-les perquè jo trobo Sí, que... així serà així. Si tinc que buscar-me-les si tinc que buscar-les per ordenador, em tornaré loco. Clar, jo conserve d'aquest disfraç que tinc 5 anys, conserve que això, que són els dimoniets. Quines faenasses feien les mares S'ho curraven. Abans era molt diferent. quan eren menuts. Ara és anar ahí a comprar o... Sí, Ho pregunten pel grup, m'imagine, les que siguen mares també poden comentar. clar. No, que se parla pel grup, o a lo millor pues sí, que així ja se fan. Sí que sí, té que hi haurà alguna que diga, hòsties, a mi això em fa il·lusió i sí que vaig a disfressar el meu crió a tope. Bueno, però és que ahir és molt de temps aplicat, Ja. Ahir n'hi ha, pues a lo millor 2 dies, 48 hores sense dormir. Per fer això... Imagina't qualsevol mare consumint estupefacients per poder aguantar. Per poder aguantar i poder fer això. Per poder tirar Per avant. fer aquestes banyes fa falta la carrera d'arquitectura. Lo menys. Jo crec que ma mare em va dir que era el més difícil. La enginyeria nàutica o de la NASA no ho trau. Els enginyers aeronàutics pues tu, És que pareix que no... Li has posat a la gata alguna vegada? No he pogut. Ja, és que ho sabia. Ho he intentat. És la típica pregunta. Ho he intentat per veure si podia, però no. Elles no es deixen. Un gos igual sí que es deixaria, però... Les gates són més listes. Les gates no... Aquestes coses no els agraden.